cada nen o nena que neixi sota d'una estrella. Començar el 2022 amb alegria. Desitjo que la societat valori les capacitats de totes les persones. Doncs jo vull el mateix que tu. Desitjo trobar una feina que m'agradi i fer guanya. Desitjo el meu habitatge. Que es dediquin fons europeus a la contractació de persones amb discapacitat intel·lectual. Doncs jo vull el mateix que tu. Que la gent sigui més empàtica i es posi amb el lloc dels altres. Desitjo salut per mi i per la meva família pel 2022. Doncs jo vull el mateix que tu. Que aquest 2022 es respecti més la diferència sense pretendre canviar les persones, sinó estimant-les tal com són. Per l'any 2022 dibuix i peludes. Doncs jo vull el mateix que tu. Desitjo que s'acabi Covid i que tot vagi bé a l'any 2022. El 22 és de màgia. Doncs jo vull el mateix que tu. Jo desitjaria una mica més de humanitat per tothom. Demano pel 2022 que tothom pugui fer realitat els seus desitjos. Doncs jo vull el mateix que tu.